Com podem ajudar algú amb autisme? Això dependrà de cada persona en concret, no? De les seves característiques, de les seves circumstàncies personals i a més és algo que, com en tots, anirà evolucionant, no? Al llarg de la vida. Però en general és cert que les persones amb TEA, com tots, necessiten bons amics, que hi vulguin estar en contacte, bons companys, que el respectin i amb qui poder compartir els seus interessos. També hi ha persones que es poden beneficiar d'entorns coneguts, que poden predir, que comprenen. A nivell de llenguatge, sempre serà millor que utilitzem un llenguatge que sigui clar, on no hi hagi dobles significats o jocs de paraules, i que puguem expressar clarament tant allò que ens agrada com allò que no ens agrada o que ens pot estar molestant. En general, el que diria és que pot ajudar a estar oberts i voler enriquir-nos de les oportunitats que ens dona la interacció amb aquesta persona.